Bona tarda des del circuit d'Interlagos, on avui Fernando Alonso es podria proclamar campió del món. Uau! Rosés, quines són les possibilitats del pilot asturià? Alonso serà campió si guanya. I Weber queda cinquè o pitjor. Però si queda segon, i Weber queda vuitè, hauria d'esperar que Hamilton no guanyi o que quedi tercer. O que guanyi Vettel. Però, clar, si Weber... ara no, Laia. Si Weber ho fa xep-xep i Alonso és tercer, seria campió sempre que Hamilton no acabi primer. Però si Hamilton guanya, la iaia fuma i el Vettel acaba cinquè... I així és com quedaria la carrera. Moltes gràcies. Ens ha quedat claríssim. Llàstima que a mitja explicació s'hagi acabat la bateria de la càmera i hem de tornar a començar de nou. Quan vulguis, Francesc. Quines són les possibilitats de Fernando Alonso per ser campió? No, t'arribes. Jubila!